I parlem d'una nova proposta de l'Ajuntament de Mollet que ha adaptat les activitats del Nadal de la ciutat a les persones amb trastorn de l'espectre autista. D'aquesta manera han reservat franges horàries sense llums ni so dels actes més icònics, com poden ser, per exemple, la cavalcada al Gran Parc de les Pruneres o el Patxa Xumet i el Carter Reial. La nit de Reis és una de les més màgiques de l'any i veure la cavalcada és un dels moments que esperen més infants. Les persones autistes, però, no poden gaudir-la a causa de l'alt nivell de la música i les llums. Davant d'això, aquest any, el tram que va de Gaietà a Vínsia a la farmàcia Vilaseca serà sense música ni llums. Un tram que direm silenciós, que en aquell tram doncs, no hi haurà música i, per tant, serà tot molt, molt més tranquil, un tram tranquil. El que volem és que tota la ciutat gaudeixi de les festes de Nadal i, per tant, sabem que la societat és molt diversa, que la ciutat és molt diversa i que hi ha col·lectius, no?, amb diversitat neurològica i que, per tant, necessitem també apropar les festes a ells de la manera que ells necessiten. En aquest sentit, el Patxa Xumet i el Carter Reial s'adaptaran a les persones amb TEA. Els dies 3 i 4 de gener, d'11 a 12 del migdia, no estaran acompanyats ni per música ni llums. També serà inclusiva la pista de patinatge, tots els dies de 10 a 11 del matí. Una iniciativa que ha pres l'Ajuntament després que a l'estiu la resposta fos molt positiva davant de les franges que van reservar a la Fira d'Atraccions. Vam tenir un input molt positiu de la Fira. Vaig tenir contacte amb diferents famílies, pares i mares, que em deien que per primera vegada havien pogut portar el seu fill a la Fira de la nostra ciutat, de Mollet, o qualsevol fira, i per tant volem això, no? Que aquells nens i nenes, independentment de les seves capacitats, de les seves característiques, puguin gaudir també del Nadal. Per identificar els espais i les franges horàries, es retolaran els emplaçaments de les activitats inclusives amb pictogrames, un treball conjunt entre l'Ajuntament i l'Associació TEA del Vallès Oriental.